Joan, l'equip ha entrat en una dinàmica complicada amb aquestes quatre derrotes consecutives. Una mica la pregunta del milió, però per on passa el revulsiu per trencar aquesta dinàmica? El revulsiu passa per la nostra feina, pel nostre treball i per millorar el nostre joc. Passa per aquí, no hi ha més. És cert que portem quatre derrotes, és cert que ens agradaria estar millor, que ens hauria agradat en l'últim partit jugar millor i aconseguir la victòria, perquè crec que si haguéssim fet el primer hauríem tingut moltes opcions de guanyar, però no ho vam fer i toca treballar i toca millorar i toca trobar solucions amb coses del nostre joc i trobar solucions amb situacions que depenen segurament d'estar una mica més vius i començar els partits sense concedir situacions com estem fent ara, que fan que els rivals s'hi trobin còmodes des de l'inici, com és la concessió de rebots ofensius, com és la concessió d'algunes situacions més del normal, de situacions de bandeja fàcils del rival. Jo crec que hem de millorar aquí i després millorar rendiments individuals i millorar situacions del nostre lloc, i per això l'equip treballa i treballa bé, però aquestes situacions sí que les hem de millorar. Dóna la sensació que l'equip ha perdut una mica de competitivitat a casa els últims dos partits, que no ha estat al mateix nivell d'intensitat o de concentració que els partits anteriors. Segurament hem tingut... no hem sigut tan regulars en aquests partits i els nostres inicis ens han condicionat bastant. Quan no ets regular, quan concedeixes situacions com les que us parlava ara, no? de rebots en el nostre aro, quan permetes que el rival entri en joc i jugadors entrin en joc en situacions de facilitat, això també et fa tu que al final et dones compte de que estàs fallant i perds una mica de xispa i t'entren... No dubtes, però ja no jugues amb la mateixa tranquil·litat tampoc als teus aspectes ofensius. No? I sí, hem perdut una mica de xispa, hem perdut una mica de feeling, i això ho hem de recuperar, però sobretot ho hem de recuperar sent sòlids. Hem de ser sòlids i a partir d'aquí créixer a nivell individual sense precipitacions i sense tindre ansietats, perquè això tampoc no ens porta enlloc. Jugant amb equip i estan tranquils amb atac, però on hem de fer el pas endavant jo crec que és amb les nostres situacions defensives, i a partir d'aquí créixer amb la llibertat que volem jugar amb el nostre lloc ofensiu. El club està buscant nous jugadors, ho va dir el Francesc, en aquest cas un alè. No sé si la gent el que troba a faltar és un pivot. Ja sé que és molt difícil trobar un pivot en aquestes alçades, però si ha de venir algú, serà un alè? No ho sé. La veritat és que el club fa temps que estem mirant opcions i possibilitats i a dia d'avui no hi ha cap notícia. O sigui, no és un tema d'aquesta setmana ni de la setmana passada, sinó que fa setmanes que estem mirant i el mercat està complicat i nosaltres amb els condicionants que tenim encara es complica una mica més. Toca treballar i tirar les setmanes endavant i tirar els partits endavant, i a més jo estic convençut dels que podem tirar endavant els partits, i el proper és a Sevilla amb el que tenim, i si en algun moment arriba algun jugador preparant-se perquè sumi des de l'inici. Hi ha hagut també, Joan, un toc d'atenció a Ivanov, ahir també ho comentava Francesc Solana. És una mica, què et sembla, com valores el rendiment de Kaloyan fins ara? Kaloyan és un jugador que ve a Andorra per ser un referent, que ve per ser un jugador important, i que, al igual que altres companys, però en el seu cas, per aquesta experiència i aquesta importància que tenia que tindre en el seu lloc,
i no parlem de números, perquè en el bàsquet no tot, no tot són números, pues sí que és cert que esperem més d'ell. Ell ho sap, i el Kalojan i amb, pues, és un jugador que fins i tot amb la baixa pues, que hem tingut d'en Víctor, pues, pensem que tindria que ser un jugador més referent en moltes situacions del nostre lloc, i no només, i no són les que més ens preocupen, les tangibles, les que surten a nivell estadístic, sinó en moltes altres situacions les que ell sap que ha de donar un pas endavant, i nosaltres esperem que doni aquest pas endavant. La situació de Roman Martínez segueix igual, la de Asier suposo que també, no hi ha hagut novetats en aquest sentit? Segueix igual, sabeu que el club està negociant amb el jugador, amb els representants en aquest cas, i bueno, esperem tindre notícies aviat. No tenim notícies de moment, però Roman no juga cap minut l'altre dia davant de Can Múrcia, si no arriba cap reforç aquesta setmana, tornarem a tenir aquesta situació, són una plantilla molt curta, poques rotacions. Roman no tornaria a jugar cap minut a Sevilla el diumenge vinent? No ho sé, si jugaria o no jugaria. Al final això és una decisió que tinc que prendre jo en aquest cas, i que evidentment hi ha situacions que estan consensuades amb el club, però bueno, jo vaig interpretar que ara el partit de dissabte, amb una situació amb la que el jugador s'estan pulint en teoria els detalls per la seva sortida, doncs vaig pensar que eren altres companys els que tenien que jugar aquests minuts, i per això vaig considerar que no era el dia perquè jugués ell. El jugador, com sempre dic, i és una realitat, treballa bé, la seva predisposició és molt bona envers la feina, envers l'equip, però bueno, està clar que no ha complert les seves expectatives ni les nostres, i bueno, tampoc podem pensar ara que el dissabte pues, hauria sigut una solució. Veient el partit, pues, dius, potser, clar, quan passen les coses pots dir hòstia, pues, podríem haver provat, però vam considerar que eren altres companys els que tenien que intentar treure el partit endavant. No, la situació continua igual. M'agradaria saber quina importància té el pròxim partit de Sevilla, si és un partit diferent contra un rival directe o si consideres que és un partit més. La lliga és molt llarga. Nosaltres estem en una situació en la que no ens estem acostumats a trobar-nos. Venim de perdre 4 partits, el qual no ens agrada i no ens agrada a ningú, però aquí hem d'estar tranquils. Això és molt llarg, queda molt, i amb aquestes situacions amb les quals doncs, nosaltres en aquests moments no tenim cap experiència, diguem-ne, en el temps, perquè fa molts anys que no estava el club en una situació com l'actual, els equips el que han de tindre és tranquil·litat i tindre clar quin és el camí i quina és la feina que hem de fer. I nosaltres ara estem en una situació en la que sembla que nosaltres estiguem al pou dels pous, i equips que estan com nosaltres, com pot ser Sevilla, veus ara les notícies i estan en un èxtasi total i tenen les mateixes victòries que tenim nosaltres, i mires les publicacions i mires les entrevistes i sembla que ells estiguin quasi bé lluitant per entrar a la Copa i estan en la mateixa situació que nosaltres, amb la qual els extrems sempre són dolents, i més quan estàs en aquestes situacions com la que estem nosaltres ara. És un partit important, és important perquè volem trencar aquesta ratxa de derrotes, és important perquè juguem amb un equip que el deixaríem enrere, és important perquè tenim que donar un pas endavant en el nostre lloc fora del poliesportiu, però després passi el que passi, que esperem guanyar i ens estem preparant per guanyar i estem convençuts de que podem guanyar, però després passi el que passi, queda molt. Amb la qual cosa, pues, encara no han arribat. Els partits transcendents encara no han arribat, si bé és cert que aquest és un partit que tenim molts arguments, com t'he parlat, com per donar-li molta importància i com per anar
el millor preparats possibles i des de l'inici no donar o intentar donar les menys opcions possibles al rival. El Sevilla té un jugador ara que se surt, l'Hernán Gómez. No sé si tens ja la fórmula per aturar-lo. Un equip que adoleix precisament d'això, de força a baix, no? Com és el nostre. No, el Billy està fent un... porta... jo el conec perquè vaig estar amb ell en categories inferiors, porta 3 setmanes que el que passa amb els jugadors amb talent, no? Que sembla que hagi explosionat i de cop pues, bueno, porta 3 setmanes que està a un nivell que jo crec que no hi ha cap jugador a cap lliga europea fent els números que està fent ell. Bueno, és un jugador important que està tenint molt de pes, molta importància, però bueno, tenen altres jugadors que ens poden fer molt mal. O sigui, ara el Billy està jugant espectacular, però tenen un jugador com Porzingis, tenen Urtasuns, tenen un base americà que han fitxat que està força bé. Oriola, que el coneixem de les últimes etapes en l'EP, és un jugador que també els està donant molt bon rendiment. Va, un equip. Mirarem les individualitats, evidentment Billy Hernán Gómez està rendint a un nivell espectacular, però ens hem de centrar en el nostre lloc i en les nostres coses. El primer de tot és fer les nostres coses bé, que és algo que podem fer millor del que estem fent en els últims partits. Bé, merci.